El Punt Jove de Salut de Salt s'ofereix assessorament als nois i noies sobre temes que poden afectar la seva salut com les addiccions, les conductes sexuals de risc o els trastorns alimentaris. Un agent de salut els atén de manera personalitzada, mira de resoldre els seus dubtes, els informa de recursos que tenen a l'abast i, si és necessari, els deriva a altres serveis. El Punt Jove de Salut és només una de les accions del Pla de Salut Jove del municipi. N'hi ha d'altres, com xerrades als instituts o la carpeta de salut jove, que inclou materials didàctics per promoure una vida saludable. Com Salt, molts municipis de la demarcació de Girona duen a terme accions pel foment de la salut dels joves. DIPSalut els dona suport econòmicament i oferint formació i assessorament gratuït als tècnics que s'encarreguen d'aquesta tasca. Nosaltres treballem per joves entre 12 i 30 anys. Llavors és important treballar en tots els àmbits del jove, no només amb un, que normalment se sol treballar amb el tema del lleure, amb joves, però clar, és important tenir tota la vessant, i una de les vessants importants és la prevenció en la salut. Home, sí, és important que organismes com DIPSalut ajudin en programes com aquest, perquè, tal com estan les coses, doncs és complicat tirar endavant això sense una ajuda econòmica. Els ajuntaments estem com estem i és important els ajuts d'organismes externs. Els mètodes anticonceptius per parts. Entre les activitats del Pla de Salut Jove de Salt també hi ha cursos de formació en temes de salut i tallers com aquest de sexualitat segura. Per aquest curs veiem les coses que són importants per fer una relació sexual sigui sana. Mètode anticonceptiu. Indiscutible. Què més? Pastilla del dia després. Aquí parem. Aquí pararem. La pastilla del dia després no és un mètode anticonceptiu, ni és un mètode abortiu, és un mètode d'urgència. En el cas que es doni una relació sexual i que es trenqui el preservatiu, la noia... Estan impartits per l'agent de salut o per professionals especialitzats en cada tema, com ara metges, infermers, dietistes o psicòlegs. Estan molt bé, ja que resolen dubtes. Hi ha coses que no t'atreveixes a parlar amb la família per diferents motius i aquí et proporcionen un professional al teu abast que t'ajuda o almenys intenta resoldre el teu problema. El parlar, el diàleg. Es promou la participació dels nois i noies a aquestes activitats amb iniciatives com el VIP Jove, que premia amb excursions gratuïtes als que hi assisteixen. DIPSalut col·labora amb els ajuntaments gironins per afavorir i millorar les accions de promoció de la salut entre els adolescents i joves. Amb una relació sexual,